Benvinguts amigos de Cuento. Preparats per a una nova aventura? El misteri de la pilota perduda. Hi havia una vegada un nen anomenat Leo, que vivia en un barri tranquil ple d'arbres, parcs i rialles de nens jugant a futbol. El Leo era un gran fan del futbol, i el seu gran somni era convertir-se en un jugador famós, com el seu ídol Lamine Yamal. Un dia assolellat, el Leo va sortir amb la pilota nova al parc. Era un regal d'aniversari i n'estava encantat. Jugava feliç, donant tocs i fent piruetes, quan de sobte, pum! La pilota va sortir disparada i va caure dins un bosc proper. Oh, no! La meva pilota! Va cridar el Leo, corrent cap als arbres. El bosc era misteriós, amb branques que cruixien, ombres que es movien i ocellets que cantaven com si expliquessin secrets. Tot i així, el Leo es va endinsar, decidit a trobar la seva pilota. Mentre buscava entre els arbustos, va sentir una veu que deia: "Busques això?" El Leo es va girar, i per a sorpresa seva, era Yamal. El de veritat. Amb un gran somriure i la pilota a les mans. "Ets tu!" va exclamar el Leo, amb els ulls com a plats. "Sí, sóc jo", va dir la Lamine, rient. "Estava caminant per aquí quan vaig veure aquesta pilota volant. T'ajudo a sortir del bosc?" El Leo va sentir, encara sense creure-s'ho. Junts, van començar una petita aventura entre arbres màgics, bassals saltarins i fins i tot una guineu curiosa que els va seguir una estona. Durant el camí, el Leo va explicar a Lamine que moltes vegades se sentia trist quan perdia alguna cosa o quan les coses no sortien com volia. "Això és normal, Leo", li va dir Yamal. "Però, saps què? Tot té un costat bo i un no tan bo. Si no haguessis perdut la teva pilota, no m'hauries trobat mai." En Leo va pensar en això. Era veritat. Estava trist per la pilota, però ara vivia una aventura inoblidable amb el seu heroi. Després de moltes rialles, salts i xerrades, van arribar a la sortida del bosc. Lamine li va tornar la pilota i li va picar l'ullet. Recorda, en cada problema, hi ha alguna cosa bona amagada. Només cal saber-ho buscar. I amb això, es va acomiadar i va desaparèixer entre els arbres, com si fos part del bosc mateix. Des d'aquell dia, el Leo no va tornar a veure els problemes de la mateixa manera. Cada cop que alguna cosa no sortia com volia, pensava: "On estarà la part bona amagada?" I, gairebé sempre, la trobava.